Hola, us presentem el quadern pas de matemàtiques per a tercer de primària, un quadern de 32 pàgines amb les 4 pàgines de solucionari per treballar el contingut curricular bàsic que assenyala el Departament d'Ensenyament. Si feu recorregut pel quadern, podreu veure que la presentació és amena, té una estructura clara i ben definida amb l'objectiu de que l'alumne quan treballa no tinga cap complicació. Tal com diu el Departament d'Educació de Primària, ha de preparar l'alumnat per donar respostes innovadores en una societat que està constantment canviant. Els xiquets han d'aprendre a pensar i actuar de manera integrada. Així que en aquest quadern de matemàtiques podreu veure com l'alumne treballa de manera autònoma i aprèn a pensar, ja que els exercicis tenen una dificultat bàsica, són els continguts curriculars mínims per poder passar a quart curs de primària. Aquest quadern és molt útil per utilitzar-lo tant a l'estiu com a material de reforç del que ha après durant el curs, com també es pot utilitzar per a l'últim trimestre de tercer o el primer trimestre de quart curs. D'aquesta manera reforcem els continguts que havia donat durant el passat curs. En aquest quadern es treballarà la matemàtica en tots els seus aspectes: càlcul, problemes, matemàtica raonada, a fi de poder aconseguir que l'alumne prenga part activa en aquest aprenentatge i així poder ser un vehicle de comunicació acadèmic i social. Veureu també que hi ha més espai entre paraules per a facilitar la lectura de l'alumnat i així tindre una millor comprensió lectora dels problemes. Considerem que l'esforç que fan els docents a les aules al llarg del curs amb totes les eines possibles per a que l'alumnat puga tindre el domini de la matemàtica en valencià fan que no puguem perdre durant l'estiu la possibilitat de que l'alumne tiri enrere 2 mesos sense realitzar cap exercici de matemàtiques en valencià, ja siga càlcul o problemes o senzillament sense parlar valencià, i fa que moltes vegades l'alumne torna a l'escola al setembre amb moltes dificultats. Per això creiem fermament que els quaderns del PAS són necessaris per recolzar tota la feina que s'ha fet durant el curs escolar i cal donar les màximes eines a l'alumnat per a que puga trobar facilitat en assolir els continguts. Aquest quadern, juntant tota la resta de la col·lecció, el PAS en valencià, el Bridge en anglès i el Puente en castellà, són adaptats al nou curricular i és per això que permeten que l'alumnat tinga una seguretat acadèmica, gràcies a que és material fet per docents i que comprenen les dificultats d'aprenentatge que hi ha a les aules.